Bueno, yo también sí, no, o sea, que què tal, nois? M'encanta perquè vol dir que es veuen ja amb la necessitat de començar a dir alguna cosa. Joan López, el que passa que no sé què foteu, perquè n'hi ha molts. Això ens permetrà tenir molta més proximitat amb el soci, proximitat també diria territorial, perquè es tracta de que hi ha més de 2.300 socis i això ho fem en compte de fer que d'anar-nos a buscar allà on ens volen rebre. Sí? Molt bé. Barcelona, ok. És que el Barça més que Catalunya. Ok. I Messi.